tindrà conseqüències durant segles. Encara no hem assolit el grau i mig i Barcelona ja ha perdut metres de platja. Si no fem un gir de 180 graus, es desencadenaran punts de no retorn que podrien convertir el planeta en un lloc inevitable. Tiene fiebre, tiembla, llora, se muere de forma dolorosa. Es que piensa que ya no la quiere. Tiene fiebre, tiembla, llora, se muere